I Jerry? M'encanta que els gats patisquen. Saps què farem avui, fill meu? Farem carn torrada. Sí, senyor, una gustosa torrada de carn. Ai, gosset. Tom i Jerry. Aquest ratolí és meu. Saps què farem avui, fillet? Farem carn a la brasa. Sí, senyor, una carn a la brasa ben gustosa. Bon fillet.